les obres de connexió viària entre la nova avinguda dels Països Catalans i el carrer Granollers de Manresa, que s'iniciaran durant les properes setmanes, han causat un fort descontent per part del casal de la gent gran de la Font dels Capellans, la plataforma en defensa de les pensions públiques i els drets de la gent gran i la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Manresa. Denuncien que la connexió, que ocuparà una part considerable del jardí de la residència geriàtrica de la Font dels Capellans, també provocarà contaminació acústica i ambiental. Cal tenir en compte que aquesta nova connexió passarà gairebé tocant arran d'una cantonada de l'edifici. Per tant, considerem que això és un nyap urbanístic que no podem admetre, perquè afecta molt directament la qualitat de la vida de les persones, tant dels residents com també dels usuaris del casal de la gent gran que fan ús d'aquestes instal·lacions. Segons la plataforma, la connexió projectada no és imprescindible, ja que uns metres més enllà hi ha prevista una rotonda que connectarà amb el barri de la Font dels Capellans. A més, proposen una alternativa desplaçant l'enllaç viari uns metres i connectant-lo al carrer de Rosa Sensat, evitant així la proximitat amb l'edifici. L'alternativa que nosaltres proposem no va en deteriorament de que doncs, les obres s'allarguin, etcètera, etcètera. En absolut. Nosaltres estem conformes amb la nova avinguda dels Països Catalans pel que suposarà de circumval·lació amb tots aquests barris aquí a la ciutat i, per tant, doncs, considerem que està molt bé i l'aplaudim, no? L'únic que demanem és que aquesta connexió doncs, que no es faci i el fet de que no es faci, no vol dir que s'eternitzi la continuïtat de l'obra, perquè l'obra es pot fer igualment, l'únic és el desplaçament. I això també tècnicament és possible perquè només es té que fer una modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbana de Manresa. La plataforma i l'Associació de Veïns es queixen de la manca d'informació que han rebut per part de l'Ajuntament de Manresa i demanen convocar un referèndum per a conèixer l'opinió pública sobre les obres com anteriorment s'ha fet a Manresa, amb l'ampliació de la plaça Sant Domènec i les obres del Parc Vilacloses.